la benvinguda a aquesta primera sessió d'argumenta que fem aquí a Navas. Jo crec que està molt bé començar així pensant aquesta qüestió, pensem en l'art, pensem en la salut mental i sobretot pensar aquestes coses diferents que van passar als centres cívics i que passen alhora a diferents centres cívics que quan arriben a un lloc es puguin trobar i relacionar-se. Crec que és un molt bon punt de partida per començar la sessió. Jo soc el Joan França, soc un dels moderadors d'aquesta edició de l'Argumenta, que és un cicle que fem entre diferents centres cívics, que en cada edició triem un tema i intentem anar aprofundint i vincular-nos amb el que se'ns planteja des de cada centre, des de cada territori, per anar aprofundint en aquesta matèria. I aquesta edició l'hem titulat No puc més, mirades als malestars i a la salut mental, per donar volta justament a això que és una preocupació recurrent en la nostra societat i que ja ha aparegut en altres edicions de l'Argumenta, justament creuant-se amb altres temes, no? I en aquesta edició volíem posar el focus justament sobre la salut mental. Ahir es va inaugurar el cicle al Centre Cívic Casa Bonferix, es farà també el Centre Cívic Sortidor, a Torre Llobeta i aquí a Navas, són els 4 centres que participen aquest any. I avui fem la primera sessió de Navas on parlarem sobre guarir a través de l'art. I abans de començar i a presentar-vos les nostres convidades, conversadores d'avui, dir-vos això, no? Les properes sessions que farem aquí a Navas, el dimecres 25 d'octubre parlarem justament sobre la medicalització dels malestars, una sessió que hem titulat Més enllà de les pastilles. El dia 8 de novembre parlarem sobre el bullying, no? I farem una reflexió justament sobre què passa quan l'escola no és el refugi, no? que esperem o que ens agradaria que fos, que és un tema que surt una mica avui també a la conversa. I tancarem el dia 22 de novembre preguntant-nos si els rics també ploren. I fem una reflexió sobre la relació entre els malestars i la classe amb una conversa entre la Rita Racosos i el David Fernández, que va ser la nova que inaugurar a la Casa Bonferix. Doncs entrant en matèria, avui ens plantegem parlar justament això, no? Parlar sobre l'art, parlar sobre com, quan, en quines condicions ens serveix per guarir-nos, no? Com ens pot servir per afrontar aquests malestars, no? I si no per guarir-nos del tot, almenys per entendre-nos, no? Que és el que està. I per això avui comptem amb el Pau Llong, que és raper, economista, educador i membre del col·lectiu Versembrants, i amb la Fina Alert, que és professora d'art, especialista justament en aquestes relacions entre art i salut mental i cofundadora i directora de l'associació Sus Espai. Per entrada, moltes gràcies per venir, per ser aquí. I d'entrada, jo crec que podem començar parlant de la vostra experiència, no? Des de les nostres entitats, perquè feu un treball que és d'intervenció, no? De treballar des de l'art, de fer servir l'art en l'àmbit educatiu o en l'àmbit de la inclusió social, per dir-ho així. Jo volia llançar com a primera pregunta justament preguntar-vos el títol de la sessió, no? Que és com pot servir-nos l'art per guarir els malestars individuals i també per canalitzar-los com a malestars col·lectius, no? És un dels aspectes. I a través dels pinzells, de la pintura, d'embrutar-nos les mans, no? Expressem allò que tenim en el nostre intern. El que ens passa, i ens ha passat a tots, és que en el nostre procés de creixement arriba un moment que deixem, no? Perquè ens autocensurem, perquè comencem a dir jo no en surto, jo no ho faig bé, o jo o els altres, no? Que no els agraden els dibuixos que fem i ho deixem de banda. Però és una llàstima perquè és un mitjà que tenim molt important per poder-nos expressar. I nosaltres el que pensem molt fervorosament és que recuperar aquest llenguatge ens ajuda a poder continuar comunicar-nos, comunicar amb els altres quan contemplen el treball que nosaltres fem o les obres que nosaltres fem, doncs entendre'ns i estar més bé en el món. No sé si vols afegir alguna cosa. Sí, a veure, nosaltres, jo pertanyo a un col·lectiu de gent que es diu Versemblant, que és una cooperativa educativa i
unes pinzellades biogràfiques molt ràpides perquè tinc un col·lega que és profe que sempre diu que les coses teòriques sempre tenen una dimensió biogràfica que ajuden a entendre una mica perquè estic aquí o perquè m'interessa aquest tema. Jo em vaig dedicar molts anys al rap, vaig estar molts anys als escenaris i vaig gravar discos i també he sigut productor musical. Llavors la vida em va portar a ser economista i jo què sé, he fet moltes coses, però jo entro a fer activitats educatives a través del hip-hop, que és una cultura, no sé si coneixen, que engloba moltes pràctiques artístiques, el graffiti, el break, que sigui el ball, les arts plàstiques, la literatura i la poesia i també la música. Fruit d'aquesta experiència prèvia, podríem dir, als escenaris, d'aquesta trajectòria vital, d'haver sempre sentit una passió molt gran per la música i per la literatura. I començo a fer tallers en aules, al principi, avui en dia la cooperativa som 9 persones, és un projecte bastant consolidat, tenim molta entrada en els centres educatius, és un projecte, jo crec, molt consolidat i molt reconeixement. Les amigues de Rosa Sensat ens van publicar un llibre fa relativament poc sobre el tipus de treball que fèiem, que és un llibre que vaig escriure jo. Vull dir que ara ja té un cert recorregut, però al principi volia recordar una mica el principi d'aquestes activitats. El que precisament ens sorprenia intuïtivament abans de posar-li paraules o teoria, també penso que, com diu Faust, el primer sempre és l'acció, o sigui, t'adones d'una cosa i després intentes explicar-la. Vèiem que aquests tallers passaven coses, sempre intento explicar-ho, segueixen passant avui, que difícilment passen amb altres tipus d'activitats més cognitives a l'escola. O sigui, tu anaves a fer un taller de rap i anaves a intentar escriure qüestions biogràfiques a través de treballar, lluitar contra la xenofòbia, el racisme, jo vaig començar molt especialitzat en aquest tema, però la que tu interpel·laves al xaval o la xavala perquè parlés de la seva vida i de la seva biografia a través dels versos i la música, que la música és una tècnica social dels sentiments, ara explicaré molt això, hòstia, passaven coses molt guapes, com que les persones es trencaven, es posaven a plorar, s'emocionaven, etc. Fins i tot han emergit, i ara ja no parlo només del passat, sinó en tots aquests anys de treball, problemàtiques que estaven soterrades a l'aula, tu has parlat de l'assetjament abans, o del maltractament, del bullying, trastorns alimentaris, que han emergit en els nostres tallers. La primera vegada que aquesta amiga explica que no té ganes de menjar, està fins la polla de tal, ho està explicant ara amb uns versos. S'està envalentonant en aquest moment per explicar-ho al grup. Però aquesta és la pregunta que jo vaig intentar contestar des d'un àmbit que no és el meu propi, per això a vegades em sento una mica impostat o impostador parlant d'això, però la veritat és que hi he posat bastant. Doncs donem la benvinguda a aquesta primera sessió d'argumenta que fem aquí a Navas. Jo crec que està molt bé començar així pensant aquesta qüestió, pensem en l'art, pensem en la salut mental i sobretot pensar aquestes coses diferents que van passar als centres cívics i que passen alhora a diferents centres cívics que quan arriben a un lloc es puguin trobar i relacionar-se. Crec que és un molt bon punt de partida per començar la sessió. Jo soc el Joan França, soc un dels moderadors d'aquesta edició de l'Argumenta, que és un cicle que fem entre diferents centres cívics, que en cada edició triem un tema i intentem anar aprofundint i vincular-nos amb el que se'ns planteja des de cada centre, des de cada territori, per anar aprofundint en aquesta matèria. I aquesta edició l'hem titulat No puc més, mirades als malestars i a la salut mental, per donar volta justament a això que és una preocupació recurrent en la nostra societat i que ja ha aparegut en altres edicions de l'Argumenta, justament creuant-se amb altres temes, i en aquesta edició volíem posar el focus justament sobre la salut mental. Ahir va inaugurar el cicle al Centre Cívic Casa Bonferix, es farà també al Centre Cívic Sortidor, a Torre Llobeta i aquí a Navas, són els 4 centres que participen aquest any. I avui fem la primera sessió de Navas on parlarem sobre guarir a través de l'art. I abans de començar i a presentar-vos les nostres convidades, conversadores d'avui, dir-vos això, les properes sessions que farem aquí a Navas, el dimecres 25 d'octubre parlarem justament sobre la medicalització dels malestars, una sessió que hem titulat Més enllà de les pastilles. El dia 8 de novembre parlarem sobre el bullying i farem una reflexió justament sobre què passa quan l'escola no és el refugi que esperem o que ens agradaria que fos, que és un tema que surt una mica avui també a la conversa. I tancarem el dia 22 de novembre preguntant-nos si els rics també ploren. I fem la reflexió sobre la relació entre els malestars i la classe,
amb una conversa entre la Rita Racossos i el David Fernández, que va ser la tècnica inaugural a la Casa Bonferits. Doncs entrant en matèria, avui ens plantegem parlar justament això, no? Parlar sobre l'art, parlar sobre com, quan, en quines condicions ens serveix per guarir-nos, no? Com ens pot servir per afrontar aquests malestars, no? I si no per guarir-nos del tot, almenys per entendre, no? Que és el que ens passa. I per això avui comptem amb el Pau Llong, que és raper, economista, educador i membre del col·lectiu Versembrants, i amb la Fina Alert, que és professora d'art, especialista justament en aquestes relacions entre art i salut mental i cofundadora i directora de l'associació Sus Espai. Per entrada, moltes gràcies per venir, per ser aquí. I d'entrada, jo crec que podem començar parlant de la vostra experiència, no? Des de les nostres entitats, perquè feu un treball que és d'intervenció, no? De treballar des de l'art, de fer servir l'art en l'àmbit educatiu o en l'àmbit de la inclusió social, per dir-ho així. Jo volia llançar com a primera pregunta justament preguntar-vos el títol de la sessió, no? Que és com pot servir-nos l'art per guarir els malestars individuals i també per canalitzar-los com a malestars col·lectius, no? Que es pot dir del repte. Si vols. Sí? A veure, penso que amb el recorregut que tenim des del lloc on jo treballo, doncs el que veiem és que l'art, no sé si ens mereix o ens cura, però sí que és cert que ens ajuda. Ens ajuda en molts aspectes de la nostra vida. I perquè el tema de l'art, o poder-nos expressar de manera creativa, això té a veure amb un fet que és un llenguatge propi del ser humà. Si ara us llancés la pregunta a tots vosaltres i a totes vosaltres que esteu aquí, no hi hauria ningú que no digués que de petit pintava o dibuixava. O si teniu nens a casa, heu vist que l'únic que fan, a la que tenen un boli és un arbot, una taca, un dibuix. Bé, això és perquè des del lloc on jo treballo considerem que, evidentment, és un llenguatge inherent al ser humà. Tots, en el nostre procés biològic, igual que si mirem amb el tema històric, l'home de la prehistòria ja va sentir la necessitat d'agafar un pal, fer un gravat al terra o gravar unes pintures o dibuixar o pintar unes pintures a la paret. Aleshores és un llenguatge que quan som infants no ens qüestionem i tots l'utilitzem per expressar totes aquelles coses que moltes vegades no podem expressar d'una altra manera, i a través dels pinzells de la pintura, d'embrutar-nos les mans, expressem allò que tenim en el nostre món intern. El que ens passa, i ens ha passat a tots, és que en el nostre procés de creixement arriba un moment que deixem, perquè ens autocensurem, perquè comencem a dir jo no surt, jo no ho faig bé, o jo o els altres, que no els agraden els dibuixos que fem i ho deixem de banda. Però és una llàstima perquè és un mitjà que tenim molt important per poder-nos expressar. I nosaltres el que pensem molt fervorosament és que recuperar aquest llenguatge ens ajuda a poder continuar comunicar-nos, comunicar amb els altres quan contemplen el treball que nosaltres fem o les obres que nosaltres fem, doncs entendre'ns i estar més bé en el món. No sé si vols afegir alguna cosa. Sí, a veure, nosaltres, jo pertanyo a un col·lectiu de gent que es diu Versemblant, que és una cooperativa educativa i, faig unes pinzellades biogràfiques molt ràpides perquè tinc un col·lega que és profe que sempre diu que les coses teòriques tenen una dimensió biogràfica que ajuden a entendre una mica, no? Perquè estic aquí o perquè m'interessa aquest tema. Jo
em vaig dedicar molts anys al rap, vaig estar molts anys als escenaris i vaig gravar discos i també he sigut productor musical. Llavors la vida em va portar a ser economista i jo què sé, he fet moltes coses, però jo entro a fer activitats educatives a través del hip-hop, que és una cultura, no sé si coneixen, que engloba moltes pràctiques artístiques, el graffiti, el break, el ball, les arts plàstiques, la literatura i la poesia i també la música. Fruit d'aquesta experiència prèvia, podríem dir, als escenaris, i aquesta trajectòria vital, d'haver sempre sentit una passió molt gran per la música i per la literatura. I començo a fer tallers en aules, al principi, ara avui en dia la cooperativa som 9 persones, és un projecte bastant consolidat, tenim molta entrada en els centres educatius, és un projecte, jo crec, molt consolidat i molt reconeixement. Les amigues de Rosa Sensat ens van publicar un llibre fa relativament poc sobre el tipus de treball que feien, que és un llibre que vaig escriure jo. Vull dir que ara ja té un cert recorregut, però al principi volia recordar una mica el principi d'aquestes activitats. El que precisament ens sorprenia intuïtivament abans de posar-li paraules o teoria, també penso que, com diu Faust, el primer sempre és l'acció, o sigui, t'adones d'una cosa i després intentes explicar-la. Vèiem que aquests tallers passaven coses, sempre intento explicar-ho, no? Segueixen passant avui, que difícilment passen amb altres tipus d'activitats més cognitives a l'escola. O sigui, tu anaves a fer un taller de rap i anaves a intentar escriure qüestions biogràfiques a través de treballar, lluitar contra la xenofòbia, el racisme, jo vaig començar molt especialitzat en aquest tema, però la que tu interpel·laves al xaval o la xavala perquè parlés de la seva vida i de la seva biografia a través dels versos i la música, que la música és una tècnica social dels sentiments, ara explicaré molt això, hòstia, passaven coses molt guapes, com que les persones es trencaven, es posaven a plorar, s'emocionaven, etc. Fins i tot han emergit, i ara ja no parlo només del passat, sinó en tots aquests anys de treball, problemàtiques que estaven soterrades a l'aula, tu has parlat de l'assetjament abans, o del maltractament, del bullying, trastorns alimentaris, que han emergit en els nostres tallers. La primera vegada que aquesta amiga explica que no té ganes de menjar, està fins la polla de tal, ho està explicant ara amb uns versos. S'està envalentonant en aquest moment per explicar-ho al grup. Però aquesta és la pregunta que jo vaig intentar contestar des d'un àmbit que no és el meu propi, per això a vegades em sento una mica impostat o impostador parlant d'això, però la veritat és que hi he posat bastantes hores per intentar averiguar-ho. Per tant, jo no soc ni un teòric de l'estètica ni em dedico a la filosofia, sí que he posat moltes hores en el marxisme i la teoria crítica en general, i mira, coses de la vida, des d'aquesta corrent, doncs vaig anar a parar a uns pensadors, que són els pensadors de l'art de l'època soviètica, especialment Vygotsky, una persona que tothom que es dedica a l'educació coneix, més o menys, però que hi ha una recepció molt vulgaritzada, com passa moltes vegades amb les persones crítiques que fan aportacions importants, que em va donar moltes respostes a això, no? Podria enrotllar-me molt i no sé si ho estic fent, però per donar un parell de claus que penso que expliquen per què s'igualeix l'art, de forma objectivament, podríem dir, o materialment o científicament demostrable, no? No és una intuïció, perquè a vegades això de l'art pot semblar una cosa molt naïf, molta gent que està molt per la, no sé, per aquestes coses de l'autoajuda i el rotllo coaching i, bueno, coneix-te tu mateix i tota aquesta història, no? I a mi aquestes coses em generen una mica urticària d'entrada, per tant necessito, o sempre he necessitat, fonamentar aquestes coses que a vegades són una mica més espirituals amb una explicació una mica més racional, no? I més científica. Bueno, Vygotsky és bàsicament això. Vygotsky és una persona que fa una aportació brutal en la que és la psicologia de l'art, o sigui, la seva tesi doctoral es diu la psicologia de l'art, i analitza, en aquest cas concret, sobretot Hamlet, per què produeix l'efecte que produeix en la persona que està veient aquella obra. Què té d'objectiu en aquella obra, què té de catàrtic, que fa que tu t'emocionis quan estàs veient allò. I ell desenvolupa això i moltes coses més, com una propietat, la catarsi, que és del procés subjectiu de la persona que està veient l'obra, però també de l'obra en si. Ell intenta rastrejar com a materialista que és què té aquella obra que fa que tu, quan acabes de veure-la, fins i tot prenguis decisions, això és el bonic de l'art, en el fons, o de la poesia. O sigui, en el fons, del que estem parlant, quan diem que ara explicarem molt breument, tècnicament què vol dir això de que les obres d'art són tècniques o instruments de transformació de les nostres funcions superiors directives. El que vol dir és, quan tu acabes de veure una obra d'art que t'ha al·lucinat, et transforma realment a l'hora de prendre, efectivament, decisions directives, vol dir cap on va la teva vida. Qui no ha pres una decisió com què vol... Dic d'una altra manera, ningú pren una decisió sobre què vol estudiar amb un càlcul
bueno, excepte algun psicòpata superracionalista com Milei o com el Salamartín, no sé, però la gent normal pren decisions en base a, hòstia, tinc un profe que em flipa com és i vull ser com ell i jo vull ser profe d'educació física, o he vist una pel·li en la que hi havia una poeta que m'ha al·lucinat absolutament la seva trajectòria i jo vull fer poesia. I és l'obra d'art la que ens fa prendre decisions que Lúria diria que és un deixeble de Vygotsky. Lúria diria que forma part d'aquestes funcions directives. Què vull fer a la meva vida, quin és el meu pla de futur, la moral també és una funció superior directiva, etc. Llavors, per no enrotllar-me molt, i acabo, l'escola, i nosaltres sempre diem que aquesta és la tesi forta de Versemblant de la nostra cooperativa, l'escola està molt centrada en les funcions superiors cognitives, o sigui, que tu siguis bo, raonant, també després... Bueno, estem a l'ocàs del que és el raonament lògic o deductiu a la vida, no que és només que l'obrir Twitter, però en general, com a mínim l'escola ens hauria de preparar, o ens prepara, per funcions, com dic, cognitives, el càlcul, la lògica, l'argumentació més o menys, etc. Fins i tot l'aproximació que fem a les arts és molt informacionalista, molt verbalista. Tu aprens art i aprens autors, història, dates... Això no t'emociona una merda, normalment, amb carinyo ho dic, però és així. I el que diu Pablo del Río, i nosaltres agafem, insisteixo, aquest lema o aquesta màxima nostra, és el que es consideren maries a l'escola, haurien de ser el centre de l'activitat educativa. Els continguts, com a tal, van després de l'acció, d'una acció que té sentit, que t'orienta, que et construeix. Llavors, en aquesta acció que té sentit, pots aprendre moltes coses. Pots aprendre funcions cognitives, pots aprendre a calcular, pots aprendre a escriure. De fet, hi ha molts estudis que demostren que la gent que utilitza la llengua per una cosa que és rellevant per la seva trajectòria personal i emocional són els que millor escriuen. La gent que millor escriu no és la gent que fa filologia, és la gent que és bona periodista o bon el que sigui i li agrada tant l'escriptura que es llegeix i escriu i llegeix i escriu i llavors escriu bé. És com ensenyar poesia, jo què sé, amb planeta, torno a dir, jo què sé, les èpoques històriques i els anys dels autors i les seves biografies i on van néixer. A mi què m'importa on van néixer? Jo vull llegir aquest poema i que aquest poema m'arribi i entendre què em vol transmetre aquest poema i què m'aporta a mi com em transforma. I bàsicament aquest és el nostre plantejament, la idea de que, per només subratllar i ara sí acabo, la qüestió més materialista d'aquesta visió, que és que això, aquestes accions, és a dir, la ment es construeix, primer de tot. La ment, la consciència humana es construeix. Tu no vens amb una arquitectura funcional, cerebral i de consciència feta, es construeix a través de la pràctica. Els instruments que construeixen la ment són conjunts d'operadors que en molts casos, però que en tots els casos són culturals, són socials, i que tu primer els reconstrueixes externament com unes pràctiques, però els internalitzes com a funcions superiors de la teva ment. O sigui, tu aprens a fer coses perquè primer les has fet, faig servir les mans perquè moltes vegades és un procés pràctic, i allò et construeix. Però Vygotsky el que demostra, i avui la neurociència ens ho explica perfectament, i heu sentit el David Bueno segur, que és una estrella molt coneguda, i està reconeixent que el que estem defensant té tot el sentit, que és que aquesta reconstrucció és física, o sigui, el cervell canvia. Per això els taxistes, en funcions més cognitives, els taxistes de Londres tenen un cervell superdotadíssim en zones que tenen a veure amb l'orientació espaial, perquè la seva pràctica els ha portat a reconstruir funcions superiors de l'orientació, en aquest cas, en una cosa que jo soc absolutament nefast, perquè em puc perdre aquí caminant per aquest carrer, doncs ells saben, han memoritzat tants carrers de Londres que tenen un cervell superdotat per això, no? O Einstein també es va descobrir que tenia un cervell increïblement totxo, o Gauss, que es conserva el seu cervell encara, perquè aquestes funcions superiors que es desenvolupen a través de la pràctica s'havien internalitzat materialment amb un cervell més gran, amb més connexions neuronals, etc. Doncs l'art què és? L'art són els instruments, és aquest instrument social de transformació d'unes funcions concretes que són les directives, com deia. Per tant, si nosaltres volem que els nanos tinguin orientació moral, que sàpiguen distingir el bé del mal, per dir-ho, si voleu, molt matusserament, que sàpiguen distingir quines accions estan bé i quines no, què poden fer perquè la seva vida estigui ben orientada, perquè han de cuidar bé la seva mare. Això no ho poden aprendre fent morfosintaxi, ni polinomis, ni res de tot això, que és molt important. Només ho poden aprendre aprenent a contemplar bones obres d'art i aprenent a fer-les. I obres d'art aquí vull dir en general, vull dir poesia, vull dir música, vull dir cinema, vull dir llibres, aprenent a valorar una novel·la. És en aquesta pràctica social, que és social i cultural, en el que tu et constitueixes com a persona des d'un punt de vista directiu. És fonamental, no? Llavors, ara el nostre sistema educatiu relega això a una mena de lloc on, bueno, si tu tens recursos educatius i ets d'una certa classe social, doncs et pots pagar a fer classes de no sé què,
o, en el millor dels casos, tens una assignatura de música, i insisteixo, fas art, no t'expliquen corrents artístics, però tampoc et porten a emocionar-te amb l'art pràcticament mai, i jo crec que aquest és el drama. Aquest és el drama que nosaltres intentem, des de la nostra petita mesura i dimensió, intentem transformar, que és portar a la classe l'emoció, la narrativa, la història personal, etc, perquè això generi transformacions. Ara, Fina, agafant el fil del Pau, del component biogràfic, que hi ha tot això, jo crec que potser seria interessant, més enllà de si vols aportar alguna cosa sobre el que ens plantejava, si em pots explicar una mica d'on ve Sociospai, quina és la teva experiència que et va portar a posar en marxa l'associació i què fa també, perquè la gent també conegui. Clar, sí. El Sociospai és un projecte que va néixer a partir d'una experiència que es va fer al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Jo en aquella època estava allà treballant al departament educatiu i estàvem dissenyant propostes per arribar a aquells públics que habitualment no venien als museus, per diferents motius. Aleshores, vam començar a treballar en centres penitenciaris i l'any següent va ser quan vam començar a adreçar-nos, això era l'any 2000, a persones que conviuen amb un trastorn de salut mental. Són persones que, segons quines, però sí que tenen problemes a vegades, algunes d'elles, de mobilitat, de sociabilitzar-se, tenen un autoestigma molt important que els redueix molt a fer vida a el que és el centre o servei de dia o club social que van i a casa seva, i aleshores vam començar a plantejar que poder els espais culturals de la ciutat eren bons llocs perquè aquestes persones es vinculessin a això, a la vida cultural que generava la pròpia ciutat. Aquest projecte es va desenvolupar al Mnac durant 9 anys i aleshores, per coses de la vida que passa a vegades en les direccions dels museus que tenen altres polítiques d'acció, doncs aleshores va ser quan vam decidir de crear l'entitat per donar continuïtat a aquest projecte. I d'aquí és com va néixer la nostra entitat, el Sociospai, que està situat també a un centre cívic com aquest, que està al Poble Sec. Vam triar aquesta ubicació perquè és molt propera als museus de la muntanya, Miró, ja tenim un gran ventall de museus i espais expositius i estem allà treballant i és un espai on compartim això que us deia, llenguatges, treballem el que diríem el treball corporal, dansa i de més, també tenim tallers d'escriptura, tallers d'escultura infant, tallers de pintura i també pintura, dibuix, el que la gent vulgui. Donem materials i la gent treballa amb el que vol i després fem això que visitem exposicions, però no les visitem de qualsevol manera, sinó que conjuntament triem una exposició i anem 2 o 3 cops a la mateixa exposició per poder-la analitzar, contemplar, com deia molt bé el Pau, dialogar amb aquesta obra, veure què ens transmet, què no ens transmet, buscar la informació que necessitem i tot això. És un espai que és obert gratuït a tothom, tant a persones que puguin tenir un diagnòstic com a persones que no puguin tenir un diagnòstic. Simplement és amb això que us deia, amb aquest afany que els éssers humans, els adults, quan som adults, tornem a recuperar aquest mitjà d'expressió, aquest llenguatge que tenim abandonat i que ens ajuda molt, pensem, pel nostre benestar emocional. Una miqueta això és el Sociospai, sí. Una mica agafant aquesta qüestió, d'aquest afany de recuperar, que al principi deies, superar aquesta autocensura que ens imposem al moment. Clar, perquè això de l'art sempre sembla que hagi de ser un
un art molt elitista, de només els artistes, de només la gent que en sap. Justament aquesta gent són els que tenen més problemes, perquè es preocupen molt per qüestions tècniques, saps? Quan el que has de fer és recuperar aquest llenguatge emocional a través dels colors, de les formes, dels materials, i que amb tot això tu puguis crear una cosa que és única i exclusivament teva i que surt del teu món intern. Moltes vegades hem fet projectes nosaltres que hem fet propostes que hem llançat a tots. Per exemple, hem fet moltes històries al llarg dels anys que tenim, però te n'adones veritablement que siguent el mateix, cada un sempre és diferent. O sigui, no hi ha ningú igual a ningú, perquè tots percibim les coses d'una manera diferent, tots sentim les coses d'una manera diferent i tots les expressem d'una manera diferent. I moltes vegades el que també té de bo és que et sorprens a tu mateix, perquè allò que no has pogut dir amb paraules o en veu alta, després et surt allà d'alguna manera, amb una escriptura, amb una forma o amb un color, i tu allò et retorna i això també et serveix d'autoconeixement, de conèixer-te una miqueta més a tu mateix. I en relació amb això, quan entreu a una aula, per exemple, o en altres contextos on treballeu, la gent sempre té capacitat de crear. A veure, és que la meva aproximació, crec que són mirades supercomplementàries, però la meva aproximació a la qüestió artística no és tan espontània com em ressona la teva mirada, sinó que precisament és, si voleu, una mica més... És a dir, quan deia que l'obra d'art és un instrument de transformació de les funcions superiors, vol dir que en el fons és una tècnica social que pots explorar per què funciona, quina és l'anatomia i la fisiologia d'una obra d'art. Si ho pots estudiar, en el fons, aquest és un debat que a mi em flipa i que no s'acaba mai, però en el fons és perquè hi ha unes normes, no poden haver unes normes clares, perquè si no, no és art, això és la precisió kantiana típica sobre l'art, si una cosa la pots copiar i estàs reproduint alguna cosa, és artesania, però no és art, l'art ha de tenir alguna cosa de noves regles, noves paraules, per dir-ho des d'una perspectiva més general. Però alhora sí que hi ha unes tècniques que fan que aquell procés que tu estàs buscant en l'espectador o la persona que participa en el teu procés, perquè a mi m'agrada també trencar aquesta idea de que hi ha una persona que produeix l'art i l'altra que la contempla, això és el que fem nosaltres, en el fons el que hi convidem és que la gent escrigui, no vaig a rapejar els meus versos allà, sinó que el que vull és aportar quines tècniques precisament et permeten escriure millor. Què vols aconseguir? Vols aconseguir que la persona que t'està escoltant rebi què? Hòstia, mira com ho està fent aquest autor. Quins instruments està utilitzant? Metonímia, metàfora, recursos, com s'estructura el text des d'un punt de vista supertextual, microtextual, a nivell fonètic, hi ha milers de recursos, no? Llavors això no vol dir que tinguis una fórmula, però sí que estàs donant elements d'una tècnica social dels sentiments, per dir-ho així. Quan tu acompanyes l'alumne amb aquesta tècnica, ell ja és molt més segur. Si tu la teva aportació és explora el que inconscientment tens dins teu, no dic que no es pugui fer, i amb persones adultes segur que es pot fer i té tot el sentit del món, però crec que deixa el nano, especialment quan treballem amb gent jove, molt desarmat i amb moltes inseguretats. Nosaltres el que intentem fer és al revés, és vertebrar una pràctica en la que nosaltres anem donant elements, instruments, perquè el nano es senti cada vegada més segur, generem un espai de confiança, generem un espai de valoració del que està passant allà, uah, que guapo, això. A partir d'aquí es va construint prou confiança com perquè es pugui llançar a fer això. Però a mi m'agrada reivindicar la qüestió, és una qüestió per mi no resolta, perquè en el fons tinc una pulsió que em diu hi ha unes eines, hi ha una metodologia que t'ajuda a acostar-te segons quines obres, malgrat que sempre és impossible que tu, com a mínim sí pots reconstruir i analitzar aquestes obres valorant què tenen de catàrtiques i què tenen de transformadores a posteriori. Clar, la gràcia del geni, entre cometes, o la gràcia de l'artista, entre cometes, que tampoc m'agrada aquesta visió tan elitista, és que ell l'ha fet l'obra. Tu l'analitzes quan ja està feta, d'acord? Però sí que pots analitzar-la i per tant et pot inspirar d'alguna manera per entendre, hòstia, quin és
en la qüestió humana, que també expliques, que jo crec que sí tenim i compartim, què puc posar jo en joc perquè una persona s'emocioni. Jo crec que això sí no és tan difícil d'anticipar. Cada societat és diferent, cada cultura és diferent, cada cultura s'emociona d'una manera diferent, té un substrat diferent, i aquest és part del problema també, que precisament si tu estigues del fil d'aquesta mirada constructivista molt radical que estic aportant, el que t'adones és que els malestars, per connectar amb una cosa que és el centre d'avui, no hi he parlat gaire, però penso que és un drama absolut la situació que tenim avui, perquè no és una situació de 4 persones que tenen malestar, que tenim una societat absolutament malalta i trencada, i a les aules és un puto drama, o sigui, hi ha una majoria absoluta de persones amb problemes duríssims a la majoria d'aules. Jo no sé si la societat és conscient d'això. Trastorns alimentaris, ansietats, insomnis, addicció a les pantalles, 1000 coses que fan que els nens estiguin completament desnortats. O sigui, per això tenim el país amb l'abandonament escolar prematur més gran d'Europa. És això de que intentem anar a veure tot tipus de mostres, des del MAPA, el CCCB, el MANAC, la Fundació Miró, Tàpies, o sigui, totes les exposicions que considerem que ens poden ser d'interès, així a la comunitat que estem treballant allà tots junts. Jo més que professora, jo diria que sóc una facilitadora, saps? O sigui, jo no faig gran cosa en el fons, jo l'únic que faig és posar la gent davant d'obres, que la gent digui el que pensa. Si em fan alguna pregunta més tècnica, jo aporto el que jo bonament sé. I després, quan estem en el taller, el mateix. El meu paper és de facilitar els materials que la gent va necessitant perquè la gent vagi creant la seva recerca i la seva història. Clar, penso que hi ha una diferència amb el col·lectiu que es dirigeix al Pau, que és un col·lectiu juvenil, el meu, que són adults. Jo tinc gent, el més jove que tinc, 25 anys o 30, i fins a 60, 65, m'entens? Aleshores, clar, tinc un ventall d'edats molt diversa i també molt enriquidora, perquè això també fa que hi hagi molts punts de vista diferents, en aquest sentit. Llavors, clar, el diàleg que s'estableix és molt interessant, perquè és diferents generacions que parlen i fan a nivell creatiu, diguéssim, s'expressen a nivell creatiu amb el llenguatge que ells trien en el moment que volen, doncs de maneres molt diferents. Ara, sí, estem en un moment que coincideix una mica força global, és un moment de crisi, estem en una decadència de la nostra cultura, del nostre món, i ens ha tocat viure aquesta època i aquí estem tots fent el que podem, però realment... Per donar una mica d'optimisme que em costa molt de trobar... Som-hi! Baix! No, també, estirant del fil d'aquesta mirada tan constructivista, també un pot pensar, amb esperança, que igual que una orientació moral pot anar-se'n tant pel pedregar en pocs anys, poden haver-hi canvis substancials en pocs anys cap a millor, no sé com dir-ho. És a dir, precisament, torno a dir, tirant del fil de forma radical del constructivisme, al final cada cervell de cada generació és que és diferent. Pablo del Río sempre diu això, és que el cervell del teu fill no té res a veure amb el teu, pràcticament res a veure, perquè culturalment està situat en un altre lloc, ha après des d'un altre lloc, les seves obres canvis, per això aquesta sensació que tenim els pares, o tenen, encara no la tinc, el meu fill té 4 anys, però després ja la menjaré, i hòstia, doncs escolta, què és aquesta música, què és aquest xoc que cada generació amb la generació que ve després no entén res. Bueno, això ens dona una mica d'esperança, perquè això vol dir que en pocs anys poden haver-hi molts canvis, però s'ha de pensar que els canvis han d'estar en la cultura. Sona molt radical i molt projecte de societat, però és que és exactament aquesta gent de la que he parlat, Vygotsky, Luria, Leontiev, i tot aquest projecte de transformació social a través de la societat, la política i la cultura, formaven part del projecte de revolució socialista russa. Efectivament, la gent que s'estava plantejant què? Un home nou, un home i una dona nova.
no? És a dir, un altre tipus de persones. I van descobrir que el fet important per construir homes nous no està en la genètica, no està en aquestes perspectives, no està en la cultura, està en el que fas, en el que... Per tant, un cert optimisme jo crec que a la mesura en què aprenguem les decisions encertades, que no és fàcil, és un repte. Aquesta mirada et porta no només a intentar reconstruir l'educació, sinó a reconstruir la societat, pensar en el paper de la comunitat, en el paper de la política, etc. Doncs jo crec que en pocs anys poden haver-hi canvis, perquè també l'ésser humà és capaç del millor, Clar, una altra cosa que pensava venint, per què et guareix l'art també? Perquè en el fons, encara que la teva comunitat sigui un punyetero desastre, tot l'acervo, no sé com es diu en català, tota la tradició artística i cultural està a la teva disposició d'èpoques en les que la gent i la teva comunitat potser no tan execrable. O sigui, per una persona que viu en una comunitat orgànicament tancada i que potser ha d'anar, no sé, a un burca, o jo què sé, és igual, o fa qualsevol de les coses estúpides que fem nosaltres avui en dia aquí, com a mínim té accés a, no sé, anar a veure, torno a posar l'exemple, Hamlet. Això ho pots seguir fent, saps què vull dir? Encara que la teva societat estigui plena de, no sé, de pantalles i de gent que està fent vídeos de TikTok. Segueix existint això. I no ho hem tirat a la paperera. Per tant, és una construcció de la humanitat que segueix estant disponible com a part de la nostra tradició i la nostra millor forma d'estar en el món i d'orientar-nos en el món. Llavors hem de senzillament trobar aquestes eines, adaptar-les, fer-les atractives i recuperar-les en el centre educatiu i en el centre de desenvolupament humà, que estiguin allà. També per això necessitem temps lliure, una altra cosa que els republicans sempre defensem, o sigui, tampoc podem esperar que la gent tingui molta capacitat per desenvolupar-se molt quan treballa 12 hores a Mercabarna. Per tant, necessitem ordenar econòmicament, i aquí va la falca economista, necessitem ordenar la societat d'una altra manera perquè pugui emergir la bellesa. La bellesa emergeix de casualitat, en el temps lliure, de contemplació. No emergeix en cap dels llocs on treballa la majoria de gent en la que estem treballant avui en dia. Jo tinc una mica de sort en aquest sentit, però bueno. Per tant, s'han de fer... És això, el projecte Vygotsky és un projecte de societat, no és un projecte de cultura, no és un projecte per gent que entén d'art, que li importa l'art, és un projecte de societat que ha de contemplar la idea de la conquesta del temps lliure per l'autorealització. Tu et pots autorrealitzar a través de la cultura quan tens temps per descansar i pensar. I quan penses tranquil·lament, que això també ho deia Voltaire, la raó és una cosa que tenen els homes o es posen en comú els homes quan estan tranquils. Quan estàs tranquil, acostumes a prendre decisions bastant normals. El problema és que aquesta societat no ens deixa tranquils, o sigui, no estem tranquils ni un puto moment. O sigui, si no estem mirant el Twitter, estem insultant a no sé qui, si no estem fent no sé quantos, estem treballant 8 hores, després estem intentant pagar una hipoteca que no ens deixen per lloguer. Llavors, des d'aquí, tenim un espai que en principi hauria de ser l'espai de la tranquil·litat, que és la democràcia parlamentària, que és un famer de gent execrable també, o sigui que no fan res més que insultar-se i disputar-se, vull dir, no sé. Llavors és com, ens falten espais també de tranquil·litat, vull dir que no és només un tema artístic, el tema artístic connecta amb tot això, amb una nova societat, i llavors sí, allà pot emergir una nova cultura, per dir-ho així, que és el que necessitem, una nova mirada cultural i artística. Sí, jo volia, amb això que estaves dient em feia pensar que ara venia també d'una altra reunió que parlàvem d'art i comunitat, no? I aleshores estàvem plantejant projectes per fer amb la idea de comunitat. El que sí és així, penso, és que aquesta societat capitalista que vivim ens aboca molt a tots a l'individualisme, no? Cadascú és un món que és molt individualista, jo penso que mai com ara, que està tothom amb la seva història i amb la idea de produir, produir, consumir i tu solet. Aleshores, ja deixem els artistes perquè facin l'art, deixem els actors perquè facin teatre, deixem els músics perquè facin música, els ballarins perquè facin ball. Aleshores, antigament, en qualsevol poble, tothom ballava, tothom cantava, tothom, era tota la comunitat. No hi havia els artesans o la gent
que un tallava fusta, l'altre feia no sé què en ceràmica, no? En el moment que sorgeix aquesta idea de l'artista, no? Aquesta cosa del romanticisme, no? Que ens apareix aquest individu que està tocat pels déus, no? Que té una mà modestra, llavors la resta, ui, deixem-li per ell, no? Que ell és... I no, hem de recuperar que tot això és de tots i que tots ho hem de poder fer i poder compartir. Jo penso que això és com molt important, aquesta idea de que hem de canviar la mirada, ens n'hem d'adonar d'aquesta societat on ens ha conduït i canviar, i revertir-ho. El fet que estigueu aquí ja és molt important, perquè estem tots compartint. Almenys per nosaltres, no? Clar. Estem sols. Clar, i per ells, perquè podem compartir experiències, les nostres reflexions us poden ajudar a pensar coses, i clar, hi ha el micro obert per qui vulgui participar, evidentment, però vull dir que és molt important començar a crear comunitat, penso jo, Per això és molt important, els vincles entre cívics, implicar-se a fer coses, és igual que no en sàpigues. Jo el primer que sento quan m'entra una persona al tele és que jo no sé pintar, i a mi què m'importa que no sàpigues pintar? És igual que no sàpigues fer coses, però que tens mans, fes el que et doni la gana amb les mans, saps? Deixa estar aquest prejudici, és un prejudici que ens autoimposem, és com una mena de carcassa que t'impedeix de fer, és com, jo no sé ballar. Com que no saps ballar? Clar que saps ballar. O no sé fer música. Agafa un tambor i comença a pampar, el ritme, qualsevol cosa. O moure's. Des de quan la música o la dansa no és una cosa comunitària de tots? I ara només anem d'espectadors. Totalment. Està molt bé que hagis aportat aquesta mirada, perquè m'estic adonant que estava fent un relat que connecta amb una tradició efectivament molt il·lustrada i una mica individualista de l'art, i no vull reflectir això tampoc, no? O sigui, per mi hi ha una dimensió d'aquest així, però en el fons està molt en fricció amb això que estàs dient tu, que és el que jo faig en el dia a dia, no? I està bé que entre els dos ho portem, perquè sí que és cert que al final l'important no és només veure una obra d'art, és fer-la. O sigui, no és veure una obra de teatre, sinó envalentonar-te a escriure un text dramatúrgic, que tampoc és impossible, o participar en un grup de teatre al teu poble, que n'hi ha a tot Catalunya, o no és només veure una obra, no sé, algú que balla, sinó intentar ballar, o no és llegir, sinó escriure, etc. És compartir, aleshores, ja no estàs tu sol, comparteixes amb els altres i això és sanador. I aquí és quan ens pot aportar cert grau de benestar, ja no estàs tu sol, te n'adones que tu has pogut fer, que tu has pogut escriure, connecta amb la companya que tens al costat i aleshores tenir un punt en comú que no sabíeu, i això és enriquidor, evidentment. Us està donant la mirada que quan no tens això, com a mínim, pots contemplar una obra i no tenir la comunitat, com a mínim és un succedani per construir-te com a millor persona. Però si tens la comunitat en la que desenvolupar-te a nivell pràctic amb això és molt millor, estic totalment d'acord. I amb la cosa de la creació, ara pensant, i abans d'aquest microobert a tothom que deia la Pina, que sembla una mica de diàleg amb la gent que ha vingut, però pensava que amb la cosa de la creació, i això sortia una mica ahir en aquesta conversa sobre els rics i la cosa d'aspirar a ser rics i tot plegat, clar, a vegades amb la creació potser una font de malestar és estar aspirant a ser el Morat, o a ser el Van Gogh, o a ser Shakespeare, no? Vull dir, en el treball que feu, de crear i crear comunitat, si tenim una societat que ens empeny cap a això, cap a aquesta idea de, jo crec, per tenir èxit, i un èxit que és com individual, com treballeu com per trencar aquesta dinàmica, i fer aquest jo crec per crear i compartir amb la meva comunitat? Nosaltres procurem que sigui així i la veritat és que a vegades si hi ha hagut alguna persona que han seleccionat la seva obra per anar a algun lloc o així, aquesta persona normalment li ha creat uns problemes que avantatges, perquè aleshores es desperten, es creen unes expectatives que soc un artista, que no sé què, no sé quantos, i esclar, és una borrada, perquè l'obra no es ven, no sé què, i aleshores
nosaltres fem sempre que podem exposicions col·lectives i sempre que podem, si és presentar propostes, projectes que hem treballat conjuntament. I més que res per això, pel perfil també de les persones que nosaltres treballem, que és molt diferent del Pau, que també tenen, moltes vegades poden tenir deliris de grandesa o històries d'aquestes, doncs ens hem trobat amb aquest problema. És més senzill, saps? Ha de ser més senzill i més fluid, no només passa res, estem aquí, ens ho estem passant bé aquí ara i ja està, no cal arribar a ser res de l'altre món, a més tampoc no poden cobrar perquè tots són pensionistes i no poden fer facturar, si algun benefici podria portar això, que seria l'econòmic, a ells això els perjudicaria molt, vull dir que no té sentit per nosaltres. Jo sobre aquest tema, la veritat és que també és un tema que m'apassiona molt, a veure, o sigui, mira, jo per no fer-ho tant des de la teoria, un exemple, jo a la pandèmia em va agafar una ràbia total, tota la penya que anava, i això m'he guanyat molts enemics en el sector, però m'és igual, tota la gent que anava amb el rotllo ploramiques dels artistes què, els artistes què, o sigui, una paga pels artistes, perquè s'ha tancat tots els artistes, no sé, pensava, a veure, o sigui, estem en un moment que ara mirem amb distància, però podem relativitzar-ho, en aquell moment no sabíem si podíem tornar a sortir de casa, ni si moriria la meitat de la societat. Teníem en els supermercats, treballant per nosaltres, intentant tal, amb uns sacrificis que al·lucinen, els hospitals patats de gent cobrant, i tu m'estàs venint a la teva merda de tocar la guitarra, fotre la guitarra al cul. O sigui, es pot contradir amb el que estava dient, però crec que no s'hi contradiu, perquè en un moment clau, com aquest, es curtcircuiten precisament les lògiques capitalistes per les quals es posa al centre el que realment és fonamental. I el que és fonamental no és que tu visquis de la música, no. El que és fonamental és que les persones que estan a casa ara tenen temps i està passant una cosa interessant, que és una mica el que deia Marx quan parlava d'una societat comunista, que és que al matí fas de caçador i a la tarda fas de recol·lector i toques el piano a la nit i cuides a la mare de no sé on, perquè no t'estàs ni especialitzat en res. En un moment en què pot emergir això, m'està reivindicant el teu punyetero privilegi de que la penya et pagui perquè tu te'n vagis a assajar al local d'assaig amb la teva merda de banda, que a més no escolta ningú, perquè al final el dret que tu siguis artista te l'has otorgat tu. Això és una altra cosa que hauríem de parlar. Si estem en una societat i hi ha divisió del treball, si tu vols dedicar-te professionalment a l'art, jo necessito que la societat tingui elements per jutjar si tu ets un artista o no. Igual que la gent fa oposicions per ser mestre. Perquè que jo t'hagi de pagar una paga indefinida, perquè tu tens una banda d'esca que venen a veure els teus 4 col·legues a emborratxar-se, que no té cap transcendència, doncs per què ho he de fer? Em pot semblar molt més important. O sigui, que la lògica de la necessitat es posa allà, com va passar la pandèmia, es racionalitza el debat sobre què és important i què no. Per tant, jo, contràriament al que pot semblar a priori, reivindico el fet que la gent, tothom, efectivament, porto el límit d'aquest argument, que comparteixo molt, tothom ha de tenir espais de realització cultural, artística, literària, poètica i tal. I si algú té el benefici, si algú té el privilegi en una societat com la que estem de dedicar-se, no es preocupi, estem aquí en família. Si algú té el privilegi de dedicar-se avui en dia en una societat com estem precària, en alguna disciplina artística, és un punyetero privilegi, que en molts casos potser se l'ha guanyat, no dic que no, jo conec moltes persones que han estudiat i han aconseguit dedicar-se a això. Doncs aquesta gent sí, jo crec que se'ls ha de poder recompensar, o en una situació com aquesta han de poder tenir... No estic a favor de la precarietat en el món de la cultura, enteneu-me, en general, però sí de la idea que com que tu formes part de la cultura perquè tu t'has posat aquest Sant Benito, doncs tots haguem de pagar-te les teves gracietes. Jo en la societat que imagino, i estic parlant d'una societat que volem construir diferent, imagino una societat en la que no hi hagi artistes. És que el concepte d'artista no, em sembla un altre cop un concepte molt elitista, o sigui, per què ets tu un artista? O sigui, és com dir, no, jo em dedico a ser mare i a cuidar bé els meus fills. I doncs ho volem fer tots, això, no? Jo vull cuidar el meu fill, vull ser mare també i pare, no sé com dir-ho. O especialitzarem una penya perquè sigui pare i mare. Doncs perquè hem d'especialitzar una gent perquè escrigui, faci teatre, balli, pinti i llegeixi. Qui sou vosaltres? Què passa? Que us ha beneït Déu nostre Senyor perquè sigueu els destinats a fer el que realment mola d'aquest món? I alguns hem d'escombrar els carrers o què us passa? Per tant, aquí aquest rotllo de la precarietat l'entenc avui en dia perquè el sector està molt maltractat i evidentment en el sector hi ha gent que fa de tècnic de so i és molt precari i se li ha de donar un bon sou, s'ha de reivindicar que les empreses privades els estan vampiritzant, però des d'aquesta lògica, des d'una lògica de classe, no des d'una lògica del privilegi de l'il·luminat
artista. A mi l'artista, de veritat, el lloc on he conegut gent més també disfuncional, macho, és el món de l'art, de gent que està completament tocada. Sí, tu de què vas? Sí, no, jo que soc artista, no, jo què? Vull dir, haver vingut d'aquest món, entens què vull dir? Però precisament perquè hi he viscut, hi he sigut músic, bueno, doncs això, porta'm el piano d'aquí cap allà, perquè el piano ha d'estar així. Porta del tu, el piano, vull dir, no sé. Llavors, bueno, m'agrada, em venia de gust donar aquesta contrapart una mica graciosa, però perquè al final estic en contra de la precarietat, però també estic a favor de la universalització de les pràctiques artístiques i culturals, i que això no sigui el hobby d'una gent que s'hi dedica, i que es dedica bàsicament a sentar càtedra. No estem d'acord en que es democratitzi, que passi. L'opinió de tothom i el gust de tothom i les pràctiques de tothom. O sigui, hem de generar institucions que permetin, per això la intervenció en l'educació en el nostre cas, que permetin que tothom tingui accés a aquestes pràctiques, no que tothom vagi a veure com que guapo que ets tu sent director de cinema i les teves excentricitats, no? Que es pot venir al cap ràpidament algú quan dic això, no? O sigui, bueno, sí, està molt guai el teu cine, però jo també vull fer cine, no sé com dir-ho, jo també vull tenir les eines per poder-ho fer, perquè tampoc ets una persona tan especial, perquè així es pensa en el cine, vull dir, escolta, té una estructura narrativa, tens unes eines, ho podem fer, no és un privilegi de quatre friquis. Llavors, aquesta és la meva mirada sobre el tema de la precarietat, sí. Et contesto una miqueta a tu a nivell d'això que em preguntaves, a nivell de les ajudes i... He de dir que totes les... Nosaltres som una entitat sense ànim de lucre, que també tenim molt de voluntariat per sostenir-nos, perquè econòmicament les ajudes són molt minses. Aleshores, sí que és veritat que actualment, ara estem parlant del 2023, s'està notant, estic notant, que a nivell del Departament de Cultura de la Generalitat i de Sanitat doncs hi ha com una voluntat d'arribar a ajudar-nos, almenys econòmicament en un sentit, vull dir que estan més sensibles a aquests temes. Per què? Què ens passa? Que estem a territori de ningú. Els de cultura ens diuen no, això no ens pertany a nosaltres, això és àmbit sanitari. Els de sanitat ens diuen no, això no és sanitat, això pertany a cultura. Estem allà en un abisme, saps? I ara sembla ser que s'han assentat en una taula amb la voluntat, tant cultura com sanitat, de solventar aquesta problemàtica en aquest sentit. Aleshores és possible que rebem més ajudes i no haguem de tirar tant de voluntariat com hem de fer actualment, perquè les subvencions que tenim són molt minses. I jo penso que, com el que tu deies del voluntariat, el senyor del darrere, sí, jo tinc molta confiança en el ser humà, no us n'aneu amb la pel·lícula aquesta. Simplement és que quan em refereixo a la crisi és la societat, aquest sistema que estem visquent, aquest sistema està en decadència i ha de sorgir una nova manera de viure i d'estar al món. Quan passarà, com passarà, totes les civilitzacions, penso jo, al llarg de la història han tingut un procés de creixement i després de declive. Aleshores nosaltres estem en un moment que hi ha manca de valors, això que abans apuntava el Pau, que s'acaba la religió, on estan els valors, on estan segons quin tipus d'ensenyança, de l'educació que abans ens donaven, cívico-social, no sé com li deien, i aleshores és una mica... Ara estem nosaltres, i ara, clar, el clima també està a punt de petar això, no sé, a nivell climàtic també està molt capgirat, aleshores és com que dius, estem en un, que és un terrabastall, però que la confiança en el ser humà, per això estem aquí, i que gràcies a les entitats, que no haurien d'existir, que això hauria de ser una cosa de l'administració pública, s'arriba a molts llocs.
i indiscutiblement gràcies a la voluntariat de moltes persones que hi ha al darrere que ajuden a que tot això sigui possible. Sí. Jo sobre models de país, hi ha coses de molts països que m'agraden i coses del nostre que també. O sigui, per exemple, jo que també soc pare d'un nen de 4 i una nena de mesos, el que m'he donat ja fa temps, perquè a més la meva companya és mestra infantil, és que a l'infantil es fan les coses molt bé. O sigui, el problema d'aquesta dictadura de lo cognitiu ve més endavant. O sigui, els nens petits juguen, pinten, salten, es mouen, estan molt bé. O sigui, fan moltes coses interessants, però arriba un moment que els assenyem en una punyetera cadira i estan 7 hores així, a partir de les 8 del matí fins a les 5 de la tarda, sense utilitzar el cos, sense utilitzar la capacitat creativa, memoritzant coses. O sigui, ja sé que estan canviant coses, estic dramatitzant, ja sé que s'estan intentant canviar coses, però molt a poc. Per tant, el problema no és que no hi hagi un model, si els models hi són, l'educació infantil és un model, perquè ha de canviar tant les coses des de l'educació infantil a quan ja els nanos es fan grans infantil o a secundària. Quan a més insisteixo, la neurociència, que la reivindico com una hereva de tota aquesta tradició que estava reivindicant, ens està dient no, és que els nanos haurien de començar al matí fent exercici. Al foc va sortir un estudi. Per què? Perquè fas anar a nanos adolescents, perdoneu que ja sí que és molt específic això que estic dient, però perquè veiem que hi ha coses que es podrien transformar i no és tan difícil. Estàs fent anar nanos adolescents que ha estat demostrat que fins a les 9 o 10 del matí no funcionen, perquè és que biològicament és una edat en la que necessiten despertar-se més tard, no? I els estàs fotent a les 8 del matí en una aula allà a fer polinomis, que no estan pillant res. I et diuen, no, anem a moure'ns i a fer alguna cosa i a partir de mig matí i tal. Bueno, es poden fer transformacions, que estem dient que les Maries, que ara estic posant èmfasi en el cos, però també és molt important, el cos. El Pablo del Río, quan el vaig entrevistar, posava èmfasi en això, no? Estem preocupats per controlar la violència i controlar els impulsos. Com es controlen els impulsos? Torna a ser una pràctica cultural apresa a través de la... O sigui, internalitzada, una funció superior al control del cos, internalitzada a través de la pràctica. Per això ell deia a l'entrevista que jo li feia, l'esgrima, per exemple, abans es feia esgrima, l'esgrima per què serveix? Amb l'esgrima tu tens un control del cos increïble, les arts marcials, etc. Llavors tu li estàs demanant a un nano que es controli i veiem nanos amb algunes edats que semblen com un pollo sin cabeza, diguéssim, perquè necessiten aquestes eines, les eines que li permeten dir vale, estic aquí quiet, no sé què, no? També tinc una companya que treballava amb mi l'any passat que deia, hòstia, abans a missa apreníem moltes coses que no havíem d'aprendre, però apreníem a estar quiets. Els nanos d'avui no tenen aquesta... Torno a dir, s'ha tret una cosa que funcionava per alguna cosa, hem tirat el nen amb l'aigua bruta, no? Que es diu, diguéssim, i això amb la religió jo ho veig moltes vegades. Fa poc em vaig discutir també amb un... vaig tenir un petit bif amb un famós il·lustrador català, que és molt reconegut, el Turo, que feia el típic post una mica hippie de dir, no sé què posava dels Reis Mags, no? No li diguis al nen que es porti bé perquè li portin regals, perquè en el fons tots els nens es mereixen regals i no importa que et portis bé o que et portis malament. I deia, a veure, què és aquesta merda de moguda? O sigui, els Reis serveixen que després el nen quan sigui gran li treguis lo dels Reis, però quan ho treus has deixat alguna cosa que ha funcionat fins al moment. Utilitzar estructures mítiques, tradicionals, per aprendre coses no és dolent, perquè el nano no pot ser Sòcrates amb 5 anys. El nano necessita que tu li diguis hòstia, s'està costant Nadal, vols dir que això que estàs fent no està una mica malament i si no potser els Reis no et portaran alguna cosa? No, ara ens hem tornat una colla de hippies que pensem que als nens li has de dir no passa res si ho fas bé o malament, perquè tothom es mereix regals. Trinxa això que tens aquí i els Reis et portaran igualment, doncs no sé el que els hi sembli. És que, per favor, hem substituït la religió, torno a dir, per una penya de coaching, penya hippie. Doncs no. Per tant, si no tenim la religió, necessitem que a les aules passin coses com les que estàvem dient. I la pregunta de si hi ha referents i coses que funcionen, doncs torno a dir, l'educació infantil és una referència. El problema que tenim en aquest país també, i amb això també estaríem molta estona i no vull enrotllar-me més, és que qui ha proposat, aquest és el drama que jo he patit molt aquests anys, que qui ha proposat algunes transformacions educatives, que jo crec que tenen sentit en certa manera, són persones que no tenen uns interessos precisament poc espuris. És a dir, tu vas a veure, vaig a posar un exemple, qui ha entrevistat el David Bueno per parlar de neurociència a YouTube? Quina és l'entrevista que té 2 milions de views on explica coses com les que estic explicant jo? El BBVA. I això què ha generat? Que els docents, amb bon criteri, diguin aquesta penya ja estan venent unes murdes
d'educació emocional i del cos, tot això és una merda, i el que necessitem és l'educació d'abans, la de sempre. El llibre de text, i no sé què, no sé com. I si hi ha una reacció a que qui està proposant coses que no estan del tot malament no som nosaltres. Jo aquí el que penso és, hòstia, que el problema llavors és de la lògica de la tradició de professors, tant associativa com sindical, perquè faci propostes en aquest sentit. Però el que no pot ser és que, torno a dir, tiris el nen amb l'aigua. O sigui, si algú, m'és igual que sigui Satanàs, cor petit, si algú està dient que és important recuperar el cos a l'educació, estic a favor. Si ho diu el senyor Rockefeller, doncs jo què sé, s'haurà despertat borratxo aquell dia, tinc una bona idea, però això no vol dir que nosaltres diem no. I estic veient una certa involució reaccionària en el món educatiu. Tot el que es proposa que té a veure amb projectes, per tant competències, per tant la lògica de no són continguts fragmentaris que te'ls donen en classes diferents i que no tenen cap relació, sinó que això estan intentant carregar l'educació pública. Jesús, o sigui, no és això. I aquest és el parany de l'educació avui en dia, que els nostres companys, molts dels nostres companys, que jo considero companys de classe, estan tenint posicions molt poc transformadores a nivell educatiu. I alhora, alguns que s'estan venent com a grans transformadors educatius no tenen ni idea del que estan receptant, com el senyor conseller d'Educació que teníem abans, i aquesta gent, que parlen de coses d'oïdes. I aquest és el drama, necessitem una discussió entre professionals de l'educació i de la pedagogia i del món educatiu i professors per posar-nos d'acord quin model d'escola necessitem. No necessitem ni que ens ho digui el BBVA, ni que ho digui jo, però sí necessitem un debat democràtic sobre quines transformacions necessitem i no són tan difícils de portar a terme, jo crec. No estic pensant que hi ha pedagogies, no? El sistema Montessori o... Hi ha algunes escoles que no són públiques, que sí que són privades. Aquest és el tema, que també s'associa a una qüestió elitista perquè no són públiques. Llavors no podem estar al davant. Sí, bueno, era una miqueta per contestar aquell senyor que preguntava quin país i... A veure, jo estic fora del món educatiu, no conec, però sí que sé que per exemple utilitzen l'art o fan projectes que utilitzen l'art per incloure totes les matèries, per exemple. Hi ha un projecte que va fer el Museu Nacional d'Art de Catalunya, que és el que jo conec, que es diu Tàndem, que aleshores a través de l'art intentava agafar allò i d'allò estendre-ho a totes les màximes matèries, saps? A partir d'una obra d'art. Ara, no és l'habitual, diguéssim, no? Això són projectes i coses molt puntuals. Països que treballen més tot això, com Finlàndia, és un referent... La Gran Bretanya, per exemple, amb el teatre, la Drama Education és en molts espais és troncal, el teatre, la dansa a Cuba, per exemple, hi ha molts llocs on es fan coses molt guapes. Queria justament pensar quines experiències coneixeu, perquè d'experiències hem parlat com més vinculades a l'educació, però que ens promoguin aquest apropament a l'art des d'aquesta vessant més comunitària, més compartida, més de diàleg. Jo el que puc dir és que, per exemple, hi ha museus, és el territori que jo m'he bellugat, que estan fent propostes justament per crear aquest vincle. A veure, l'art és, per mi és molt important la contemplació de l'art, amb tot el que representa aquest aturar-te, mirar, interioritzar i compartir amb la gent que tinguis al costat, i aquí és quan es crea aquest vincle. Evidentment, fer tot aquest procés no ho pots fer en mitja hora o 3/4 que una monitora del museu t'explica la història del recorregut per les obres que han triat en un museu. Però sí que es creen també espais de tertúlia, de diàleg, experiències que intenten anar una mica més enllà, que són, per exemple, visites taller, que anomenen els museus, que aleshores ja no és allò de dir una hora, sinó que tens un parell d'hores o 3, i aleshores tens temps de tot. No solament de parlar, sinó de veure-ho. S'està intentant més la cosa de crear visites dinamitzades, que ja no és jo sé, tu no saps, i et vomito tot el que jo sé i tu te'n vas espantat d'un munt d'informació que t'acaben de rebre,
sinó que sigui més a partir del que tu veus, jo veig, l'altre veu, saps? O sigui, que això s'anomenen les visites dinamitzades que els museus intenten oferir. Ara, clar, hi ha moltes escoles que també van als museus com van, saps? O sigui, és que això també entra molt dintre de la política de l'escola, de si contracten. A vegades el problema és que té una despesa més important, perquè és molt diferent tenir un educador amb tu 3 hores a tenir 3 quarts d'hora. Aleshores, clar, això és una qüestió econòmica, s'ha de pagar, no? I no totes les escoles ho poden fer. Aleshores, molta gent es queda que veus la canalla que es passeja. Vull dir, és un passeig anar pels museus, no? I implicar-los costa. I quan són adolescents encara més. Vull dir, segons quines edats, perquè ja quan són adolescents ja t'entren així, saps? I perquè et diguin alguna feina que tens. Vull dir que és molt complexa, és molt complexa tot plegat, però jo penso que sí que hi ha iniciatives que intenten crear aquest vincle, igual com nosaltres estem intentant crear a través de la nostra entitat. Però esclar, això no és la feina d'un dia, això és un dia rere un dia durant tot l'any, una miqueta. I que han de ser totes les parts, vull dir, aquest espai i temps no és només l'escola o l'entitat que visiti, també ha de ser la institució visitada, per les dues bandes, no? Sí, sí. Però moltes gràcies a tothom per venir. Jo crec que el repte que ens preguntàvem, que si l'art pot guarir o si l'art ens pot guarir aquests malestars, ens heu deixat molt clar que sí, i el que passa és que tenim molts reptes per assolir, per arribar aquí. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.